d'aquesta universitat, va fer el treball de fi de màster, el treball de fi de grau sobre Francesc Fontanella, i ara ens parlarà d'un poema, era del dia que ella era primera, de Francesc Fontanella, Un joc de miralles, quan vulguis. Moltes gràcies. Em sentiu bé? Sí. D'acord. Primer et volia dedicar uns segons d'aquest temps per agrair l'organització i felicitar per les jornades, però sobretot volia agrair a Francesc Massip perquè ha confiat en mi des del principi, quan li vaig proposar fer el TFG sobre un poema de Fontanella, em va animar des del primer moment i estic molt agraïda. I també agrair a Dalia Miralles perquè em va recomanar estudiar el poema de Fontanella i crec que és un dels millors consells que m'han donat, així que gràcies. També he de reconèixer que bé, fa 5 mesos vaig acabar la carrera i per a mi ser aquí al davant envoltada d'investigadors d'aquest nivell és tot un honor i n'estic molt agraïda. També he de confessar que fa temps que busco per internet consells per com parlar en públic, perquè no és un dels meus grans forts, però m'he adonat que el més important de tot és tenir alguna cosa a dir i dir-la amb passió. I crec que si una cosa em defineix és el meu amor per la literatura i la meva passió per Fontanella, una passió que a vegades fins i tot es converteix en obsessió. Així que espero que el que m'agradaria que recordessis d'aquesta noia jove, novell i nerviosa és la sinceritat, l'emoció i la passió amb la qual parla del seu tema d'estudi. Però bé, de totes maneres, he vingut aquí a parlar del meu llibre, en concret del meu poema, i és que m'he dedicat a l'estudi íntegre de Era del dia que era primera, de Francesc Fontanella. I això ho he fet perquè trobo que aquests 143 versos reflecteixen d'una manera molt clara bona part de la seva poesia, així com la seva concepció de la literatura. Una literatura que juga amb els miralls i que recorda personatges de l'escena teatral. A més a més, també ho he fet per l'aparició de pseudònims femenins que trobo que són dignes d'estudi. La meva presentació són els següents apartats. Per començar, us faré una pinzellada sobre un concepte que he de tenir molt clar, sempre, a l'hora d'analitzar poesia barroca, que és el dualisme. Seguidament, em centraré en els pseudònims femenins que Fontanella utilitza la seva poesia i a partir d'aquí ens endinsarem a Era del dia que era primera. Per començar, parlaré de l'element metaliterari de la cançó de Fontano, una cançó que actua com a mirall del propi Fontano. Parlaré de Lise en comparació amb Elisa i Elisa i les diferències entre Elisa i Lise i concluiré amb aquest joc de miralls. I per acabar, una de les conclusions a les quals intentaré arribar és plantejar si aquestes dones, aquests pseudònims femenins, han de ser necessàriament buscats a la biografia de Fontanella o al contrari formen part d'aquest univers fictici de personatges que juguen amb els miralls. El primer que hem de tenir molt clar a l'hora d'endinsar-nos en un poema barroc és la possibilitat del dualisme. I això demana, evidentment, una lectura activa. Hem de tenir en compte que en aquell moment la vida era entesa com un teatre, com un laberint, com un mirall deformat, i que la desconfiança en els sentits era una màxima. I l'única manera d'arribar a entendre els misteris del món era a partir del desengany. Entre aquí llavors, el concepte del dualisme. La lectora ha de fer un procés introspectiu, ha d'endinsar-se en l'obra per desxifrar l'ànima que l'autor planteja i així arribar al desengany. No es pot quedar amb una lectura superficial. Cal que hi entri, cal que hi reflexioni. D'aquesta manera, per tant, és possible trobar més una interpretació a un poema, i és que a Era del dia que he quedat primera plantejaré dues conclusions, dues possibles maneres d'interpretar el poema, però cal tenir en compte que és gràcies a aquest dualisme en l'ús de les paraules que podem arribar a conclusions totalment contraposades, però alhora plausibles. I és que pot semblar molt evident la imatge que tenim al davant, però cal anar més enllà per entendre que no tot és el que sembla, i cal ser una lectora activa i immersa. Pel que fa als pseudònims femenins que Fontanella utilitza la seva poesia, cal tenir molt present Maria Teresa Amb, una dona rosellonesa a qui Fontanella va dedicar les seves giletes, unes composicions que comença a conrear de molt jove i que destaquen pel seu neoplatonisme, és a dir, la fusió de gileta, Maria Teresa amb gilet, Fontanella. I és que Fontanella va reunir bona part de la seva poesia al final de la seva vida per dedicar-la a aquesta benèvola i rigorosa lectora.
Maria Teresa Am és, per tant, la representació d'un amor pur que dura tota la vida i la receptora de la seva poesia. I és també Amarilis i Amaranta, i en aquest cas trobo molt important destacar el poema Líquidos Instrument Canora, en el qual Fontanella admet que el seu amor a Elisa és fingit i que el seu amor real és Amarilis. Això em porta la possibilitat que possiblement aquest pseudònim Elisa sigui un recurs poètic, un amor fictici. També em porta aquesta idea de la carnalitat de l'amor, la primera fase d'enamorament segons Castelló en aquest amor bastant. És a dir, Fontanella fingia un amor quan es trobava lluny de la seva estimada per, i això és important, divertir-se. Recupero aquí dels versos 25 al 32 i aquest poema, Líquidos Instrument Canora, que exemplifiquen aquesta idea. Diu així. Si perquè Elisa a mi queixa severa, ferides per causar la pena mia, sentiment és injust lo que t'altera, pues, quan ausent de ton fulgor vivia, quan del besós vivia en la ribera, de ta ausència, divertit, amor fingia. I així serà si ton rigor no deixes, injust lo sentiment, vanes les queixes. I és que Elisa és la dona a qui Fontana s'adreça a Era del dia que era primera, així com també a l'Égloga urbana, Tres de l'impossible, Égloga de Fontano i també altres prendes d'Elisa Mia. En aquests poemes, Fontano sempre es lamenta per l'absència d'Elisa. Elisa és, per tant, la dona inaccessible. Ella és sol, recordem, Helios. I Fontano es lamenta constantment per la seva manca de correspondència i la distància. I aquí és fonamental també mencionar la tragicomèdia d'amor firmes del Porfia, en la qual apareixen exactament els mateixos pseudònims. Fontana no es pot casar amb Elisa perquè s'ha descobert que són parents. Elisa, per tant, tant a la poesia com al teatre, representa un amor impossible, que necessita proximitat, i un dels motius de les queixes de Fontana. No oblidem tampoc que Elisa i Lise són hipocorístics del mateix nom, Isabel, i que l'aparició de Lise sempre es troba supeditada a la seva funció de mitjancera entre l'estimat, Fontana, i l'estimada, Elisa. Ella és la receptora directa per a donar veu al cant de Fontano. Lis és, per tant, l'esperança impossible d'aconseguir l'amor d'Elisa. Hem de tenir clar, però, que Lise necessita Elisa. I per acabar amb Lise, ella és la dona que Fontano dedica al cicle de l'Elisa, que recorda també el cançoner de Petrarca, de la mateixa manera que també recorden les églogues de la Floració de la Vega, casualment o causalment, protagonitzades per una mateixa Nise. I davant aquesta relació em plantejo, i si Nise no és més que un pretext per tenir la seva Laura, o el recreament d'Eurídice, com també he comentat prèviament. I a partir d'aquí, llavors, plantejo la possibilitat que aquests pseudònims femenins siguin o puguin arribar a ser recursos poètics. I ara sí, ens endinsem a Era del dia que he edat primera. Un poema que, com us he comentat anteriorment, pot tenir més una interpretació possible. Però en una primera lectura podem entendre que Fontano es troba en una lluita interna de sentiments per la necessitat d'anar al front militar i haver-se de separar d'Elisa, la seva estimada. Ell defensa que l'única manera d'aconseguir l'amor d'Elisa és a partir de la glòria militar, però per contra, si marxa la guerra haurà d'allunyar-se i la distància farà impossible qualsevol possibilitat d'amor. Record que també, que això també recorda aquest amor carnal. El poema és, per tant, un plany amorós de Fontano. La interpretació que introdueixo, però, és que aquest camí hiperbòlic de Fontano li hagi servit a ell mateix per arribar al desengany, recurs que també utilitza a l'obra dramàtica del desengany. És a dir, Fontano entén que la seva única lluita és la militar, que cap dona pot impedir el seu compromís amb la causa, i encara menys una dona que no li fa cas. La meva proposta és, per tant, que el cas de Fontano pugui ser interpretat com una mena Elisa, però, si anem més enllà, com a advertència a ella mateixa. Ell ha arribat al desengany per entendre que no sempre l'estarà esperant. Fontano aquí esdevé un heroi davant aquesta adversitat. Ha arribat al desengany a partir de la seva pròpia cançó, i entén així que lluitar per un amor impossible és lluitar per una causa perduda.
i aquí entra el paper fonamental de la cançó com a element metaliterari. Fem una passa enrere. Sabem que la literatura era l'únic instrument per poder arribar al desengany i així entendre els misteris del món. Doncs Fontanet introdueix dins el seu poema un segon element literari, la cançó de Fontano. És aquí llavors quan la literatura actua dins la literatura i els personatges són capaços d'interactuar amb ella. I torno. Fontano li canta al riu Ter els seus laments amorosos amb l'esperança que la seva cançó arribi a Elisa, però és aquest riu que actua com a mirall de Fontano. Ell mateix s'hi veu reflectit i sent la seva cançó pareix adonar-se de la impossibilitat de l'amor d'Elisa. I així arriba el desengany. La cançó ha fet un recorregut pels sentiments de Fontano, que ha patit una batalla interna de sentiments, però que n'ha sortit vencedor a partir del desengany. Arribem aquí a la dona com a protagonista a Era del dia que he dit primer. Per començar a destacar el teixit de personatges amb el qual Fontanet ja juga en aquest poema. I és que un jo poètic en tercera persona introdueix el poema i s'adreça a Lise per demanar-li que li transmeti la cançó de Fontano a Elisa. S'introdueix llavors la cançó de Fontano adreçada a Elisa. I quan acaba la cançó, és el mateix Fontano qui s'adreça a Lise per demanar-li que li faci arribar la composició a la seva estimada. I als versos finals torna a aparèixer aquest jo poètic en tercera persona. Ell s'adreça a Lise i enumera les reaccions dels personatges mitològics en escoltar la cançó. La complexitat és evident i els personatges s'intercalen d'una manera directa, com si fossin personatges d'una escena teatral. Cal tenir molt en compte l'estructura i les adreces del poema. Cal endinsar-s'hi en l'obra per entendre aquest joc de mirades. La possibilitat que plantejo aquí és que Lise tampoc sigui una dona real, sinó un element intermediari que actua com a mirall d'Elisa per així poder crear aquest joc. I arribem al pseudònim de Mise. Aquest personatge no apareix a Era del dia que he dit primera, però l'estudi de personatges de pseudònims femenins necessita la presència d'aquesta Mise. He de destacar, per començar, que aquest poema està datat el 1648, si no m'equivoco, a partir de la referència dels 25 anys de Fontano. També admeto que possiblement podria haver estat escrit posteriorment, perquè aquesta referència tampoc ens delimita, però bueno, si plantegem que el poema data de l'estiu de 1648, hem de tenir en compte que va ser en aquest mateix moment quan va escriure el cicle Elegia, Anise, motiu pel qual potser hauríem d'analitzar-les conjuntament. Per altra banda, caldria destacar les diferències temàtiques dels poemes que van dirigits a aquestes dones. El poema dedicat a Elisa, ara sí que ets divina Elisa meva, Fontanella troba d'alguna manera alguna consolació cristiana. Per altra banda, el cicle Anise no busca consolació cristiana, sinó que al contrari, té un rerefons pagà carregat de referents mitològics que van molt més enllà. I és que Elisa és terra i sol. Recordem que representa aquesta fase, aquesta primera fase de l'enamorament, aquest amor bestial. Però Anise és cel, un personatge que traspassa els límits del nostre món i que representa un nivell més elevat en l'enamorament. Elles són les receptores de la poesia de Fontanella, són el motor, però potser hem d'identificar-les com a muses i no com a dones de carn i ossos. Són el motiu pel qual Fontanella canta, però no només això. I és que a partir de l'estudi d'aquests pseudònims he recollit l'Égloga tercera de Garcilaso de la Vega. Aquí, l'Anise de Garcilaso és l'encarregada de narrar l'amor d'Elisa i de difondre les històries. Aquí, Nise és qui te veu. Ella és qui fa eterna la història tràgica d'Elisa. De la mateixa manera, Fontanella eternitza els seus noms amb el seu cant. Elles són el seu instrument d'expressió, però en essència, elles són el motor de la composició. Elles són les muses que inspiren a Fontano. Per tant, elles són les veritables poetes. Entenem llavors la poca necessitat de buscar l'atribució de les dones, sinó la funció que hi fan. I és aquí on arribem al joc de mirades. Fontanella, l'autor real, es dirigeix a la lectora, nosaltres, per analitzar el poema. Aquí, un jo poètic extern es dirigeix a Lise per demanar-li que li transmeti la cançó que Fontano canta a la Ribera del Ter a Elisa. I arribem aquí al bell mig, al punt del mirall. Quan s'acaba la cançó,
el joc poètic es torna a deçar a Elise i la lectora entén que ha quedat immersa en aquest joc de miralls, que ella també forma part de la composició, ja que ha necessitat una lectura activa. I és que podem resumir tot aquest esquema amb una sola direcció, Fontanella, lectora, o encara millor, lectora, poema. Davant aquest teixit de personatges plantejo diverses hipòtesis. La primera que vull deixar clara és que no estic utilitzant aquest terme femení lectora com a femení genèric, sinó que defenso la idea que les receptores de la poesia amorosa són dones. I amb receptores no em refereixo a la figura femenina qui es canta, sinó a la dona real que desxifra el poema, que s'hi endinsa. La dona és, per tant, la lectora per excel·lència. I la segona línia d'investigació que deixo oberta és: és Lise a Elisa el que Fontano és a Fontanella? Si ens fixem, la línia de la receptora, sempre femenina, es troba en la mateixa direcció, la lectora. Per contraposició, la línia del poeta, Fontano Fontanella, es troba davant, la relació torna a ser de miralls. Tant Fontano i Fontanella com Lise i Elisa són el mateix, però amb perspectives diferents. I acabo amb la idea que resumeix tota la meva intervenció. Era el dia que de primera amaga la possibilitat de diverses claus interpretatives. Podem passar d'un plany amorós de Fontano a Elisa a un complex exercici retòric que reflexiona sobre la concepció de la poesia. Una poesia que necessita l'existència d'una musa, dona, que esdevé, de la mateixa manera, la seva receptora. Cal, però, ser conscient de l'univers de personatges per adonar-nos que, en essència, el nom de la dona és la veritable força poètica. I és que el nom d'Elisa és cantar. Ella és el motor de la cançó. Ella és qui venç les zones i les feres. I us deixo aquí amb l'hipograma que apareix al vers 55 d'Aire de Llàquia de Primera, que amaga el nom d'Elisa, i que casualment també apareix a la tragicomèdia de Morfir Més de Porfia al vers 1968. I és que la dona sempre hi és present, encara que sovint se li amagui el nom. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Aina. Moltes gràcies, Aina.